Per la seva banda, les 4 al·legacions que ha presentat la candidatura d'Unitat Popular de Blanes han sorgit arran del punt de trobada que van celebrar el passat 24 d'octubre a la Biblioteca Comarcal, oberta al públic. La primera esmena reclama que el creixement de població que planteja el POUM no té en compte la importància que representen els habitatges de segona residència en l'ordenació urbana. Per aquest motiu, demanen que es facin polítiques adreçades a la promoció de l'ocupació d'habitatges buits i la creació d'habitatges de protecció oficial. La segona al·legació que ha presentat la CUP planteja que el creixement urbà que es proposa al POUM està en contradicció amb la protecció mediambiental i paisatgística. En aquesta mateixa línia es planteja la tercera reclamació presentada, que considera que no es protegeixen suficientment les zones boscoses de la vila. Per últim, la quarta al·legació que ha presentat la candidatura d'Unitat Popular planteja que el nou POUM hauria de ser molt més proteccionista amb la definició de la línia de servitud maritimoterrestre de la platja de Sabanell.